anem a explicar com se calcula l'equació d'una recta. Val? Com he posat aquí, el primer que hauríem de fer és calcular. El que hem de fer és calcular el pendent i l'ordenada a l'origen. Jo sempre ve de tot, començo amb l'ordenada a l'origen perquè és la part més senzilleta. Mirar l'ordenada a l'origen simplement és que anem a l'eix i miram a on és que té la meva funció. Té a 1 i per tant l'ordenada a l'origen és 1. Val? Per tant, simplement és anar a l'eix i mirar a on té. Val? Després, per calcular el pendent, sempre hem de fer un triangle. I el triangle l'hem d'unir dos punts que siguin exactes. Aquí veiem que ja els tenim un poc marcats. El triangle el podem fer dalt com baix, però hem de comptar. Aquí ja m'on anem 3 i aquí em puja 3. Per tant, la pendent sempre és el que pujam o baixam dividit entre el que me'n vaig a la dreta i a l'esquerra. En aquest cas era 1. Per tant, la pendent és 1. Quan ja tinc ordenada i pendent, ja només l'he de posar. La fórmula és mx més n. D'acord? M és 1 i n és 1. Per tant, en el meu cas, aquesta seria la meva recta. Anem a veure un altre exemple. Aquí, tornem a fer primer l'ordenada a l'origen. La i té veus? En el 0. Per tant, l'ordenada a l'origen, en aquest cas, és 0. Anem a veure la pendent. La pendent, tinc el triangle aquí, o bé aquí dalt, com vulgueu. I, si mireu, comptant quadrats, baixa 1 i se'n va 1, 2, 3 i 4. He posat menys 1 perquè tot el que sigui baixar o anar cap a l'esquerra són negatius. En canvi, pujar i anar cap a la dreta són positius. Per tant, el pendent és el que puja a baix, en aquest cas, baix 1 i me'n vaig 4 cap a la dreta. Per tant, menys 1 partit per 4. D'acord? Aquesta seria la meva pendent i l'equació de la meva recta seria aquesta. El 0, si ho voleu, ja no el posam. Anem a veure el darrer exemple. Si miram, la meva recta té, això és 4. Per tant, l'ordenada d'origen és 4. Ara anem a veure el pendent. Aquí són 4 que baix, per tant, menys 4, i 1, 2, 3 i 4 també cap a la dreta. D'acord? Per tant, la meva pendent seria baix 4 i me'n vaig 4 cap a la dreta, que serà menys 1. I l'equació és menys 8 més 4. I això seria com se calculen les equacions de les rectes.